El dolor i la consternació han estat els protagonistes a Ronda i a Vélez, on s'ha fet el velatori dels quatre veïns que van morir en l'accident de trànsit del passat dissabte a l'Índia. S'hi han instal·lat guardioles per complir el desig dels familiars que han demanat que no hi enviïn flors i es destinin aquests doblers a la Fundació Vicente Ferrer, amb la qual col·laboraven els morts. Al tanatori era present el ministre de l'Interior, Juan Ignacio Zoido.